Estem amb una caiguda sostinguda i a vegades accelerada. Si desapareix una llengua és perquè prèviament hi ha hagut un procés de bilingüització. Per què us creieu que els enemics de la llengua catalana són tan partidaris del bilingüisme? El català desapareixerà. Catalunya de 75.841 alumnes musulmans. La realitat catalana, que és la presència de molts immigrants i un gruix important de musulmans també dintre del que és aquesta immigració. Professors per ensenyar l'àrab i l'educació islàmica. L'importància que tenen els estudis en el futur dels nostres fills. Tenim 150.000 catalans i catalanes en una situació sense papers. Per això, precisament, demanem en aquest moment extraordinari una regularització